Joan Bosco Marquès, exdirector del Diari de Menorca, ha mort avui a Mó. El periodista va dirigir el diari durant 25 anys. Professional, respectat pels periodistes de l'illa, basava la seva feina en la proximitat i l'honestedat i va apostar per potenciar la informació local. Assegurava que el lector se'l guanyava amb objectivitat i confiava que els mitjans digitals no suposarien el final dels diaris en paper.